sí, bastant reals. Aquestes dues ètnies fictícies que surten a la pel·lícula es poden acoplar a dues ètnies de l'Amazones, els Yanomamis, que estan al costat de la frontera amb Veneçuela, i els Sateremawé, que estan al mig de l'Amazones, entre els estats d'Amazones i Pará. I aquests dos, o sigui, hi ha moltes característiques que surten a la pel·lícula, per exemple, els temes d'iniciació, quan el noi està picat per les formigues, amb una... Clar, és una cosa de pel·lícula, no? Però ve a ser la iniciació que passa en el Sateremawé, que els nois han de posar les mans dintre de dos guants de palma amb formigues amb el fibló dintre. O sigui, això és una cosa característica d'aquesta ètnia. I dels Yanomami són les cases comunals, o també els rites funeraris, també els Yanomamis fan els cadàvers, els cremen, i després amb les cendres els barregen amb una crema de plàtans i els mengen amb una cerimònia ritual. O sigui que més o menys fantasiós, però correspon a dues ètnies que viuen en aquesta part de l'Amazones. Home, d'ètnies hi ha moltíssimes, no? Perquè quan va arribar el Francisco de Orellano el 1541 a l'Amazones hi havia 6 milions d'indígenes. Llavors, a poc, ara queden, com deuen quedar, uns 300.000 o menys, no? I jo sé que cada any, fins a l'any 90, havien desaparegut 40 més, i d'ètnies que no han arribat a conèixer. I ètnies importants hi ha moltes, però esclar, no me'n recordo els noms. Les més importants són aquests del Sateremawé, les de l'Alto Xingu, els Yanomamis, són els més coneguts. Hi ha moltes, però francament no me'n recordo. Amb uns noms molt complicats. Però cada any se suposa que s'arriba a perdre una ètnia o un llenguatge. Això, i sobretot a l'Amazones, estan molt integrats perquè precisament quan entren els blancs i comença la deforestació amb les carreteres, la crema del bosc, les explotacions il·legals de la fusta, els que busquen l'or, llavors no respecten el que les ètnies i els pobles indígenes han fet sempre, l'observació del medi ambient, i llavors, observant el medi ambient, fan la seva vida d'acord i tenint un respecte amb ell. Per això feien, per exemple, els Yanomamis, feien cada 3 o 5 anys, canviaven de residència i canviaven els conreus, i així podia el medi ambient regenerar-se i poder fructificar. Això va acabar quan el 1970 entren els garimpeiros i, clar, com que la terra dels Yanomamis té or, llavors va ser la de Crackli. Llavors ja la desertització comença. Però i també, amb un altre aspecte, per exemple, sobretot quan van a caçar, ells miren els animals, miren el soroll de la selva. Per exemple, quan canta un tucà vol dir que hi ha un perill, a la pel·lícula surt, el tucà surt, i llavors veuen que els homes ferotges s'acosten. O sigui, és una, per exemple, de pel·lícula, però això les ètnies indígenes ho tenen molt en compte. I a més, també, per exemple, en quant a les herbes que utilitzen com a al·lucinògens o per les seves malalties o les utilitzades pels xamans, també hi ha un estil de recollida. No és vas allà i recolleixes una fulla tranquil·lament, sinó que van mirant el medi ambient i llavors pensen: aquestes fulles no les podem agafar, aquestes altres sí, perquè estan girades cap al sol que es pon. Llavors, aquestes sí que tindran les propietats. O d'una altra manera, arranca de pressa aquesta fulla i tindràs tota la seva força, perquè si ho fas lentament, el poder desapareixerà. O sigui, realment és la comunió de l'indígena en el medi ambient. O sigui, no és una fal·làcia. En l'Amazones és cert. Home, en l'Amazones hi ha dos, per exemple, a l'Amazonia brasileira
No, la maçoneria equatoriana sí, perquè estan els Shuar, que els Shuar sí que eren antropòfags, del sentit que eren caçadors de cap, però més en la maçonia equatoriana que no pas en la maçoneria brasileira. La maçoneria brasileira és en el sentit d'ingestió després de la mort i del funeral, en el moment que es fa el funeral, d'ingestió de les cendres del difunt, per agafar l'esperit, com diuen els Yanomamis. Cada Yanomami és part dels Yanomamis. O sigui, tots fem un mateix cos, o sigui, s'ho mengen uns als altres perquè és un cos únic, en aquest sentit. Però, per exemple, la maçonia equatoriana, com veieu aquí, els Shuar sí, que practicaven la cacera de caps, en el sentit d'agafar l'esperit de l'enemic, fer més fort un amb la força de l'enemic que ha sigut abatut. Perquè per als Yanomamis, o sigui, la manera que surt a la pel·lícula d'enxuflar el raper, moltes ètnies i molts pobles indígenes de la maçonia ho fan, ja sigui esnifant pel nas, ja sigui bullint les fulles, mastacant les fulls, o fumant-les, o amb pastes, o sigui, això és molt típic, i igual entre el Shuar està la guarasca, em sembla que és un fruit d'aquesta llavor, la que amb el xaman el posa en trance i llavors connecta, ell sobrepassa el límit real i connecta en el món simbòlic, i aquí fa el pas del món real amb el simbòlic i pot agafar els poders dels éssers sobrenaturals. Això és molt vigent. I a més, sobretot en la iniciació, el que es vol agafar, el nen quan passa a ser adult, llavors ell vol fer una simbiosi en l'animal que ell creu que està emparentat o que és el seu mite, el seu tòtem, com moltes ètnies indígenes, per exemple a Austràlia passa igual. I llavors el que volen és, mitjançant al·lucinògens, agafar aquesta percepció i agafar la força que té aquest animal, que ell sap i que el veu a la selva. Agafar el poder que li protegirà i li farà més fort. Ell agafa el falcó. Està pitjor, perquè cada vegada, o sigui, en l'època de la pel·lícula, que devia ser el 93, no? Una cosa així, l'estat brasiler tenia en mente fer unes 79 preses hidràuliques, de les quals havia fet 3, i jo suposo que ara ja tenen fetes més de 4 i més de 5. I llavors, clar, les preses, una vegada fetes, interromp tot el cicle mediambiental perquè inunda les terres dels indis, clar, desapareixen espècies, tant d'animals com vegetals, i a vegades que ni coneixem, jaciments arqueològics, clar, el moviment de gent que va d'un costat a l'altre, les terres de bàrcies, que són les inundables naturalment quan creix el riu, desapareixen. Els pobles de la ribera que no tenen terres han d'anar més a baix al delta dels rius. Vull dir, clar, això va en augment. A més, l'explotació de l'or, encara que la terra dels Yanomamis ha estat delimitada, com diu la Constitució brasileira, doncs cada vegada entren més carimpenyos, cada vegada hi ha més tràfic il·legal de fustes. Jo suposo que és un problema molt, molt gran. I la crema dels boscos, vull dir, cada vegada el forat es fa més gran. Mig, però estan més amb el seu món perquè ells s'han organitzat en organitzacions indígenes que venen a ser com estructures polítiques, que tenen uns coordinadors o representants, que aquests són els que són els encarregats de negociar amb el govern majoritari. Llavors, mitjançant això, han començat a crear uns líders que no tenen res a veure amb el cap indígena que es tenien a les organitzacions, i aquests són els que medien, i amb gent de la tribu que s'han començat a alfabetitzar, coneixen les lleis, les interpreten, i aquests són els intermediaris amb el govern i són els que transmeten i informen al resta de la tribu dels compromisos que n'hi ha. Han començat a fer
organitzacions indígenes a tot arreu de Brasil. Hi ha una organització no governamental, aquí catalana, que es va crear el 1990 amb Ameríndia Corporació, no, Ameríndia Corporació em sembla que es diu, que van a ajudar-los en projectes de cooperació solidària en quant a salut, educació i projectes socioculturals en els quals intervenien els propis indígenes. Llavors han començat a crear escoles indígenes juntament amb els professors que són bilingües i que estan en contacte amb les comunitats perquè la seva cultura, mantenir la cultura a les escoles i revaloritzar la cultura dels indígenes a les escoles. I al mateix temps, a l'Estat també i les organitzacions han començat a valorar tota la cultura dels xamans, la cultura de la medicina indígena, llavors conviuen la medicina occidental i la medicina indígena i han començat a revaloritzar la medicina indígena. Llavors estan a les dues, es mantenen al mateix nivell, com si diguéssim, i han revaloritzat i volen anar revaloritzant a poc els pobles indígenes, però s'han organitzat d'aquesta manera. Però clar, això depèn, clar, de l'Estat brasiler, encara que la Constitució en l'article, em sembla que 231 al capítol 8 diu que és terra indígena la que està ocupada pels indígenes, que és una de les constitucions més progressistes del món, que cap constitució del món ho diu. I gràcies a això es van començar a delimitar i a demarcar els territoris indígenes, que és igual, s'ho passen per on vulguis, no? Però també és un fet. Que es faci o no faci depèn de molts efectes i moltes coses i molts interessos internacionals i multinacionals. El públic pot trobar que aquesta pel·lícula no és tan irreal. O sigui, presenta realment la vida de dos ètnies de l'Amazones, encara que potser, per exemple, l'escena del ball, que és una mica pel·liculera, però és realment l'escena d'un casament. Els Yanomamis fan aquest tipus de casament, del rapte de la noia. Precisament ho fan d'aquesta manera perquè per evitar els problemes de consanguinitat. Llavors és real, vull dir, no és que encara que les plomes i els colleres són una mica així, però es poden identificar amb altres grups de l'Alto Xingu. Vull dir, és una barreja, però no és que se l'han inventat, sinó que és una barreja d'aquestes dues o tres ètnies, però real. O sigui, no són inventats. Així com quan parles dels homes ferotges i què fan i desfan, això és completament irreal, que és mentida, però els altres sí. O sigui, hi ha coses que la gent no pensi que és tot irreal i que és fantasiós, sinó no, que realment es va documentar. El director es va documentar molt bé i presenta la vida i l'Amazones, o sigui, molt real, o sigui, els problemes reals que té l'Amazonia, que és el pulmó del món, però com, vull dir, veus que realment el pulmó del món s'està morint. Quan està a la selva l'home blanc i no pot, per molta tècnica, es troba ja que no ve el fill, i es troba incapaç d'entrar a la selva. En canvi, els indis sí que entren a la selva i es belluguen, coneixen el medi ambient, que és el que diem abans, no? I l'home blanc es troba que no pot sortir d'allà perquè es troba com emmarallat. Vull dir, això és real, són problemes reals, que en una altra pel·lícula dius, doncs mira, això és una fantasia que no es troba enlloc. Hi ha moltes coses que sí, realment és una pel·lícula, que diré jo, un 70-80%, 90-80% real. Una barreja d'aquestes dues tribus, però que és real.